bon dia. Avui comencem l'última etapa. Per fi arribarem a Santiago de Compostela. Ens queden uns 9 quilòmetres, 9-10, perquè com no estan bé els marcadors, però per aquí ronda. Així és que en aquest momentet són les 7:52 i anem a començar el camí. I vinga, va, a veure si arribem d'horeta i som dels primers. Apa, fins després! Per fi al Monte de Gozo, o Monte do Gozo, com li diuen ells. Aquí tenim l'estàtua que es va fer, que va beneir Joan Pau II, i darrere meu tenim el mirador dels peregrins, on hi ha una escultura de dos peregrins que estan senyalant a la catedral. Allà tenim la catedral de Santiago, que es veuen les dues torres, i la plaça de l'Obradoiro. Ja ens queden només 5 quilòmetres, això ja està fet, i anem, que ens queda una horeta per davant i hem d'arribar. Vinga, va, anem-hi! Estem a la plaça de l'Obradoiro. Aquí s'acaba el... Ja hem arribat a Santiago. Ha sigut increïble, una passada. Arribar aquí és espectacular, és al·lucinant i una passada. Res, ara anem a disfrutar una miqueta de les vistes de la catedral des de fora, que són espectaculars. I res, anirem a buscar la Compostela. Una ruta molt xula, un camí genial i molt emocionant. Així és que bye bye, fins la propera ruta! Ha sigut brillo, però ha valgut la pena. I a l'ovelleta també l'ha fet, Ha sigut una passada. La millor que ho ha passat ha sigut ella. Així és que molt contenta de vindre aquí. Per cert, ha plorat una miqueta, Bueno, adeu. Després d'arribar a la plaça de l'Obradoiro, a la catedral de Santiago, hem vingut fins aquí, que és la casa del peregrí, on et donen la credencial conforme hem fet el camí i el certificat dels quilòmetres. Que no us ho creureu, però al final hem fet segons. Oficialment 272 quilòmetres des d'Astorga. Això és el que diu el nostre certificat de quilòmetres. O sigui, una animalada. Res de 258 ni 266 del mojón. 272
172 són els oficials que diu Santiago. Genial! Ja la tenim. Tot aconseguit! I l'ovelleta té el seu sello! Bye bye!